Escoltes Ràdio El Vendrell, 107.1. Bona nit, Pere. Bona nit. Com estàs? Bé, aquí altre cop, content de tornar a ser. Més tranquil·lets, no, avui, potser? Més tranquil·lets que l'altre dia. Bueno, hem tingut un susto ara, que ja explicarem... Podrem explicar més endavant. Sí. Avui no. I al final, com no hi ha hagut susto, doncs, més tranquils tots plegats i tornem-hi, segon dia. Segon dia i bastant contents. Bona nit, Toni. Bona nit, Joan, que estan des de la cabina, els nostres tècnics. I bona nit a tothom que ens està seguint des de Twitch i a qui ens està seguint des de la Ràdio del Vendrell, també. Benvinguts, són les 9:03 i res, comencem a parlar d'allò dels castells. Però abans comencem a parlar d'allò del Toni. És aquest moment en què el Toni ens fa la seva glosa i el seu resum setmanal de les dues diades. Endavant, quan vulguis. Camins que ara no s'espareixen. Santa Rosalia arrencada, amb un ull de la torre fent la seva diada. I després l'altra colla tronada. Passapalabra. La matelassera no ratllada, si més no quadrada, d'allò que dèiem que no quadraven, vam acabar fent pilars de 4, perquè l'ambulància se n'anava i la veritat als mitjans res explicava. Però la bava amb els pollars serralats se'ns escapava, com el 4 de 8 que tantes ganes li dedicàvem i que per fi li comença la passejada. Ens en anem a la diada d'Emili Miró, segona tanda. Els corrents marins. Si pels colors semblaven les madrigueres, el blau del cel, el verd de la flora i el marro de la terra, nosaltres el vermell de la sang, la passió i per fer el 4 de 8 poder ens ha faltat, si més no, a Reus treure el cap. Però amb hora i mitja van fer 12 castells. Què més puc dir d'una diada sense incidents? Però el que més volíem portar, el tinter es va quedar. No puc dir més que per fira no ens queda ni un mes. I si volem disfrutar un altre cop més, ara si ens toca currar i què més, assajar i assajar, que les camises i nosaltres quedem com un drap. Bé, doncs, bueno, després del Toni, que jo crec que cada dia agafa una mica més de ritme, sí? Ja està arribant al nivell dels diables, jo crec. Els diables del Vendrell, versos, sí. Tant per rapidesa com per fluidesa està arribant a nivell diable ja. I ja d'aquí poc pues, el superarà. Mira com riu. Bé, dit això, No estem sols. No estem sols. No, avui ens acompanyen dues persones més. Dues persones que també fan un podcast i dues persones que fan un podcast que escolta més gent que el nostre, s'ha de dir també. Bueno, no entrarem en números ara. No, però és una veritat. Bona nit, Elisenda. Bona nit. Bona nit, Joel. Bona nit, com esteu? Molt bé, aquí. Molt bé. De quin podcast veniu? El podcast de la Figuereta, un programa de safareig i diplomàcia castellera. Vale, i també us podríem preguntar vosaltres d'on sortiu. Comença tu, si vols, Joel, una mica per explicar-nos. Podríem haver buscat biografia, però era més fàcil. No. No trobareu res. Hem trobat moltes coses, la veritat. Sí, no? Bé, jo sóc de Banyoles i vaig venir a Reus a estudiar la carrera, vaig començar a fer castells i m'hi vaig enganxar. I en el món del podcast, pues, un dia d'una postdiada amb dos amics, fa uns anys vam dir, hòstia, podríem fer un podcast, podríem començar alguna cosa, vam agafar 3 micros, vam obrir una mica de canal, ens vam començar a fer coneguts, vam estar 2-3 anyets i després d'allò, al cap d'un temps, pandèmia, ho vam deixar-ho i l'Aina un bon dia em va dir, amb l'Eli tenim ganes de fer un podcast diferent, no sé què, t'animes? Jo, vinga, som-hi i aviam què passa. Bueno, Déu-n'hi-do. Sí, un resum de la teva vida bastant... Sí, pim-pam. Bueno, després en parlarem, però al final, parlem ara, és igual. Tu podríem dir que ets dels pioners del podcast casteller, és a dir, al final el primer podcast casteller com a tal, no? Que al final, que és un podcast, que és un programa de ràdio, també és una mica difós, però vull dir, el primer podcast que es va autoanomenar així va ser el vostre, jo crec, el de la Figuereta, no? El de la Figuereta, el de la Polca, no? Sí, era un podcast completament diferent, perquè era molt més punky, molt més desenfrenat en aquest sentit, més desestructurat, amb 3 persones que no en teníem ni idea, però van pensar, ostres, ens agraden els podcasts que hi ha de futbol, el que hi ha de no sé què, per què no fer això de castells, que al cap i a la fi és que ho fem abans d'assaig, i són converses que tenim tots. I realment vam començar jajajuju,
I vam arribar amb molta gent, i molta gent ens escoltava, i de fet és guai, perquè després van anar sortint com projectes de podcast molt petitets, molt autogestionats, que és l'avantatge que tens del podcast, no? Que a dia d'avui, amb un micro des de casa, pots fer un projecte i explicar la teva, i dir què t'agrada, què no t'agrada, i bueno, rebre pals per tots costats també, que també és la gràcia, no? Això sempre. I tu, Elisenda, ja per la vessant més professional, no? Potser has entrat... Sí, bueno, jo, o sigui, tinc un vincle amb els castells molt especial, no? Vull dir, la meva família és de Valls, de la Colla Vella, no me n'amago. Hòstia, bé, comencem bé. I ho dic aquí al Vendrell, perquè segur que som molt amics. Bé, súper, ja. Però, bueno, sempre he tingut aquest vincle amb els castells, llavors, bueno, jo també em vaig començar a fer a Vilaseca, que és allà on visc, i bueno, i a partir d'aquí doncs, jo em vaig dedicar al periodisme i vaig començar la meva carrera com a periodista als mitjans locals i així. I llavors, bueno, una cosa i l'altra van confluir, no? Vaig començar a treballar amb l'Aina Mallola a un petit projecte a Tarragona Ràdio, que és on ara fem la Figuereta també, i al final és el projecte que ha fet la metamorfosi cap a la Figuereta, es deia La Faixa. Sempre aquest article femení, perquè també és com intentes fer coses diferents, no? I al final, doncs que portin noms femenins. Quan vam crear la Figuereta va ser important també ficar-li aquest la, que fos un nom femení, perquè mira, al final el món casteller no ens n'amaguem, és un món d'homes, i també que neixin projectes des d'aquesta perspectiva doncs també ens fa bastant, també ens motiva bastant. I després estic a l'equip de Castells en xarxa, que s'hi treballa molt bé, és una perspectiva totalment oposada a la Figuereta, no? Allà sí que el rigor i la imparcialitat i que parlem dels castells tècnicament és superimportant, però crec que al final es poden fer les dues coses alhora, no? I en cada espai et mous d'una manera diferent. No, déu-n'hi-do. I mini parèntesi, dius que que estàs treballant actualment en Castells en xarxa. L'altre dia vau retransmetre la diada just ahir, del primer diumenge de festes. Sí, encara s'arrossega una mica... Ara parlem una miqueta, si voleu. Bueno, allò... No, i bueno, volíem preguntar una mica com ho és viure des de dintre, si consideres que a Tarragona s'hi entén de castells, per exemple. Evidentment, a Tarragona... A veure, és una afirmació complicada, no? Perquè tothom ha vist el vídeo que està circulant per Twitter i, de fet, és una imatge que va sortir de la nostra retransmissió. Però bueno, al final tu també intentes captar, no, aquests moments més intens de la colla perquè tenim el privilegi de fer-ho, no? I llavors, bueno, la gent a Twitter es jutja des d'aquesta perspectiva, no? Jo penso que la plaça de la Font és una plaça amb molta tradició castellera, on es respecten molt els castells. Potser a títol individual la gent actua d'una manera que potser es pot malinterpretar, no? I jo crec que ahir es van viure moments que a nivell del món casteller donen molt de debat, però al final crec que el debat també és molt intrínsec, no? En l'activitat castellera, vull dir, Twitter s'omple de polèmica. Sí, si anem a les cròniques històriques, no? Del segle XIX, trobem polèmica i allà no hi havia Twitter i la polèmica hi era igual i fins i tot algun dia es va lamentar alguna mort. Vull dir que crec que també aquesta polèmica i aquesta tensió que generen els castells no la podem negar, però sí que podem, evidentment, assenyalar aquells comportaments que no ens agraden, no? Perquè al final... I vosaltres, des de les colles, algun cop heu rebut alguna recriminació de per què heu ensenyat això, per què aquesta imatge o per què això? O no? En general les colles respecten? I són gent puntual que pugui dir alguna cosa? Crec que és una mica opinió personal, no? Vull dir, evidentment comentaris i opinions en rebem de positives i de negatives, no? Al final tothom, vull dir, estem fent un producte públic i tothom n'opinarà i hi ha gent que li semblarà bé i hi ha gent que li semblarà malament, no? Nosaltres sempre actuem amb el criteri i el rigor de tot l'equip, no? I ja està, i la gent no pot jutjar i des de casa seva, això és inevitable i crec que també està bé. Jo et volia preguntar, perquè he vist una foto i ens hem quedat una mica quadros, ho faré una pregunta. Sí, pregunta. Vas haver-li de deixar la teva camisa a la Iruna? Perquè, hòstia, no pot ser que no tinguin una camisa més, sí o no? Va passar això. No, hi va haver un accident. Ai! Hi va haver aquestes coses, ningú és perfecte, i la meva camisa va arribar més tard. Bueno, sí, o sigui, són coses que passen i no passa res, i jo em vaig posar la camisa una mica més tard, tot arreglat. Bueno. Portava una samarreta fantàstica del Pau Donés, llavors vaig decidir sortir a la foto sense camisa. No, o sigui, m'ha semblat
molt bé, però vaig pensar, hòstia, tio, la xarxa... No, que s'espavilin, n'hi ha de sobres. Podríem tenir un equip de 12 persones, si volguéssim. Quan De vulgueu, camises... truqueu, aviseu. I jo anava a dir, abans que continuem, que també havíem convidat a l'Aina, però l'Aina ha tingut unes altres perquè volíem convidar tot l'equip i ha tingut una Té una altra agenda. Crec que Sí. pot dir. Sí, està presentant un documental fantàstic sobre la història d'algunes dones castelleres. Hòstia! I ella, Molt xulo, la veritat. bueno, és part implicada en el documental. No sé, esperem que el pugueu veure. Home, doncs sí. No ho sé, però suposo que estarà a la xarxa més, o un lloc d'aquests, i es podrà... Bueno, no ho sé, no et sabria dir-te, no sé però- si es penjarà, però Sí. és interessant perquè es coneixen noms de dones històricament importants dins el món casteller i que està bé tenir-los Aurora al cap. Batet, Correcte. hi ha protagonistes molt xules. Sí. Llavors, bueno, està ben excusada l'Aina. No, i tant, i tant, i tant. I ja vindrà un altre dia quan... Sí, quan no, i perquè vulguem. per ganes no és, Vull dir... Bé. A tu et van veure, a tu Joan et van veure opinar, no?, amb alguns d'aquests documentals que han fet aquests, Sí, de la sèrie dels tres, no? L'Aina m'enganya sempre. L'Aina és la que enganya a tothom, no? Em sembla, estem aquí L'Aina té tots- una frase que et diu he tingut una idea. I quan dius això, acte seguit ja Llavors dius... ja has d'obrir l'agenda i dir... I dir, vale. Exacte. On la posem, aquesta idea? Exacte, he pillat. Que guai. Sí, vaig estar... Bueno, la xarxa ens van demanar... Van fer com una bateria de noms de gent per participar en aquests documentals. L'Aina va proposar el meu nom, el Carles crec que també va comentar-ho, i ens va semblar bé a tots que jo digués la meva, i al cap i a la fi, a nivell de ràdio no en tinc ni idea, però sí que he estat molts anys a l'equip de Pinyes de la Colla, he sigut cap de Pinyes de Xiquets de Reus 4 o 5 temporades, i bueno, m'agrada molt la vessant sobretot més de les pinyes, de com s'estructuren, com s'assagen els castells, com fan les coses, soc molt friqui, m'agrada molt veure i aprendre de tots, no? I quan van fer aquests documentals buscaven algú una mica per explicar aquesta part que molts cops no s'explica, no? Perquè, ostres, és més difícil el 3 de net o el 4 de 10. Ostres, que són molt diferents. És que s'assagen diferent, es treballen diferent, socialment són molt diferents. Necessites coses diferents, diguéssim, per fer-los, no? Sí. I era una mica això, no? I la idea era una mica explicar com més socialment, no? Una mica des de baix, no de si puja aquest o puja l'altre, sinó de com has de treballar tot l'any, tal, i mira, vam participar allà, vam poder veure el museu una mica abans, perquè està gravat al museu. De fet, era molt divertit. Clar, jo penso que era al museu, això 100%. Sí, però clar, quan van sortir els documentals no se sabia que era el museu. I jo pensava, no es poden filtrar imatges... Perquè hi ha un plató de la xarxa que s'assembla molt per aquest punt d'així fosc i d'audiovisual, llavors, perquè els de la fotografia estan gravats des d'un plató de la xarxa i tenen bastants punts en comú estèticament. Sí. Però va ser xulo, perquè ens diuen, vale, doncs vindreu a gravar tal dia, que això devia ser a l'abril, maig, una cosa així. I ens van dir, no, gravem dintre el museu. I ens van ensenyar una miqueta el Que museu. guai! No van veure els audiovisuals encara i això, perquè no estava acabat, però van gravar dintre, saps? I va ser com... No m'ho crec que una cosa al museu no estigués a punt quan estigués davant. Qui m'havia de dir, La veritat. Sorpresa. Però, sí, de fet, hi ha una anècdota que estàvem fent la volta al museu i veureu que hi ha un casc de canalla. I estàvem amb l'Aina Mallol fent la volta al museu i de cop ens vam quedar mirant el casc i diem, però si està posat al revés el casc. I hi havia un bust amb un casc de canalla que estava posat al revés. Hòstia, però creus que estava com meditat, que fos així? No, jo O crec algú que va fer- el van posar com els hi va semblar. Venir d'aquí ja ho arreglarem. No? Sí, no, va estar divertit, però va ser una experiència molt xula. A més, vam coincidir amb el Benet Íñigo, que és una persona que admiro molt, com parla de castells, com ho fa, com divulga, i va ser molt xulo per això. I, de fet, hi havia el Joan Oliver, que és un home del Catllà, que Sí, fa el molts que anys. organitza la... Correcte. L'organitzador. Sí, però a part d'organitzadors, ets d'aquests hàbits del món casteller que per molt que no en facin, llegeixen també les situacions de les colles i com estan els moments, les places i tal, que són d'aquella gent que l'escoltes i aprens només d'escoltar-los, i va ser realment una experiència molt i molt xula. I es fa raro també, us he de dir, que et fiquis davant de la càmera, quan estàs acostumat a consumir aquest producte, estar davant va ser com una mica estrany. I opinar, no? I dir, vinga, va, què en penses, no? I dir-ho... Clar, perquè a més és la que ens van passar una miqueta el guió i sabíem molt bé, no?, que eren 3 documentals, una tal, i dius, ostres, clar, de totes les colles hi ha coses que t'agraden molt i coses que no t'agraden. Doncs, bueno, també està bé, no?, saber dir, doncs, m'agrada com fas això, però no m'agrada com fan l'altre, o això ho admiro i ho intentaria copiar, i això ho voldria evitar a tota costa. Bueno, parlar del que t'agrada i el que no, al final el que ajuda també és a definir les colles, és a dir, quan tu estàs dient que t'agrada també és les seves característiques i per tant qui consumeix el producte ajuda a entendre millor que, a part del que tenen aquestes colles grans, que sobretot el que tenen totes és una identitat molt marcada, que jo crec que és el que fa que estiguin allà dalt. Sí. I això amb les 4 del documental és que són 4 perfils de colla completament diferents, que cadascú els hi funciona, perquè èxit en tenen totes i per tant gent en tenen totes, bons ho són tots, però
cadascuna la seva manera de fer, la seva manera d'actuar, i de fet hi ha frases del documental que diu tothom que poden dibuixar molt bé com són els caps de colla, com són les colles, com és la gent, com la gent d'aquella colla viu als castells, els minyons viuen als castells d'una manera completament diferent a com es viu la vella. I a les joves que estan a 10 metres de la vella no tenen res a veure. I és molt xulo també veure com cada colla té molt marcat, però és que jo crec que ens passa a totes les colles. Totes tenim trets identitaris que dius, amb 3 frases sabries quina colla és del món casteller. I jo els volia preguntar, ja que has comentat que vau fer el documental i que hi havia molta gent al voltant i que admireu, com és treballar amb gent que, hòstia, que sempre han sigut com referents del món de la comunicació, del món del castell, en plan, anem a ser clars, és com que es nota que van com tocant de peus a terra o és diferent? Jo us he de dir que són molt generosos, molt, o sigui, a vegades no s'és prou just, no?, amb lo generosos que són i amb les hores que hi posen, la bona voluntat que tenen perquè tothom estigui content, perquè al final, parlàvem abans de la polèmica, que qualsevol cosa que puguis dir es pot malinterpretar i tot, i de veritat que sempre que es treballa en fer una retransmissió de castells, en fer un documental, sempre llegeixes perquè les persones implicades s'ho prenguin bé, saps? Vull dir, al final hem de dir coses que no agraden, però no vas a fer sang, vas a dir les coses que al final tampoc no pots maquillar la realitat, no? Però vull dir, al final nosaltres estem parlant de gent amb qui ens creuem només arriba a plaça. Llavors, evidentment no es va fer res o sigui, no es va fer mal, com molta gent a vegades els hi posa aquesta etiqueta, no?, hòstia, és que això ho han dit perquè són de l'altra colla, o perquè, saps? I es llegeix molt poc. Hi ha molta gent que ens diu comentaris molt positius, però sempre a vegades acaben passant els negatius i bueno, ja que, o sigui, al final tothom ho reconeix, no?, que són referents, que són gent que porta allà molts anys, vull dir, tot el coneixement i la saviesa que saben se l'han guanyat a base de llegir estadístiques de tot, vull dir, és que és increïble les hores que hi dediquen, i llavors, no sé, vull dir, jo és que és un aprenentatge express, saps? Perquè et poses al seu costat i tot t'ho volen ensenyar, tot t'ho expliquen, hi ha coses que tu no has viscut i ells t'ho recorden 25 vegades, saps? Vull dir, és molt guai. És una sort, realment. Bueno, jo a nivell personal diré que l'Aina i el Carles, que són un amor i que ens encanten. Sí. I quasi tots els que els acompanyen, també, quasi tots. Algun puntual, algun dia, però quasi tots sí, Però és espectacular, realment. Sí. I jo almenys que fa molt poc que els conec, els havia vist, però realment fa res, un anyet, no?, que tinc contacte amb això, amb el Carles, amb l'Aina, amb tota aquesta gent, i és brutal com, el que diu l'Eli, com ho viuen i com els agrada que formis part i tal. Jo, és que, no sé, només havia agradat allò alguna coseta, algun altre concurs, coses d'aquestes, i sempre el tracte que tenen amb tu és espectacular. Són gent que te la trobes on te la trobes, sempre et saluden, com estàs, és brutal. I les ganes que tenen d'ensenyar-te, que milloris, és que és una passada. I és que, és el que dius, o tots els tenim una mica com idealitzats, perquè dintre del món casteller, no? Perquè al final són les cares. I que sempre els hem vist a la tele i que al final qui veus a la tele sempre dius, hòstia, que guai, no? I és que tot el contrari, són gent que són els primers que et diuen, no, hem acabat de gravar, anem a fer una cervesa, anem a estar tranquils, xerrem, expliques una mica què tal, com estàs visquent les coses, o inclús que quan passen coses dolentes a la colla, no? Tens alguna caiguda, alguna cosa així, són els primers que t'escriuen un WhatsApp de com esteu, ha anat bé, no? I saps que no és per morbo de dir anem a anunciar, no, és tot el contrari, és perquè diuen, ostres, o sigui, volen saber. Molta informació no la fas servir, simplement és cuidar el benestar al final, vull dir, són, en argot periodístic són les teves fonts, no? Sí. I saps que és una activitat molt exposada físicament, no? I jo crec que el periodisme casteller té persones amb molta humanitat i crec que això és un valor i és una joia. Bé, parlant del Benet Íñigo, vull dir, hi ha persones que és que tenim la sort de dir amb noms i cognoms, no? Que s'estimen al món casteller, i jo parlo molt d'estimar, perquè al final hi dediques moltes hores, a vegades a canvi de res, no? I dius, bueno, això ho faig perquè els castells em desperten passions, saps? I, bueno, no sé, i assajos i parlar amb gent i... Bé, al final hi ha dies que tu tens un mal dia personalment, no? Però dius, hòstia, vaig a posar-hi actitud perquè, mira... Sí, i pel
pel feedback que reps de la gent també, i que molts cops ho dèiem nosaltres, que ens trobem el dijous per fer el programa, hi ha dijous que arribem alguns de nosaltres amb una cara llarga que dius, no puc perquè estic cansat de la feina, on les coses no em surten, no sé què, i te'ls trobs allà, trobs a l'Eli, trobs a l'Aina, no sé què, però tal, i dius, no, és que val la pena. Després, al cap de 3 hores, entres a Twitter, veus algun comentari positiu, o veus que la gent reacciona i que els hi ha molat, i penses, és que ja està, ja ha sigut suficient, saps? I és molt xulo també, aquesta sensació. Una mica com assaig, perdona, assaig també arribes a vegades... Sí, totalment. Negre, no? Sí, totalment, I arribes i dius, hòstia, m'ha canviat el dia completament, jo he vist amb algú i he fet pataratge raro. I que hi ha dies que serà al revés, vull dir, tampoc no romantitzem, potser arribes a tope i després fas alguna cosa que dius, hòstia, avui aquest assaig... Sí, i tant, és total. Parlava d'assaig, parlava d'assaig. Hi ha dies que te'n vas i dius, ratllat, no, el següent, però bueno... Al final, crec que els castells també són un reflex de la vida, no? És com un petit ecosistema i hi ha dies que brilles i hi ha dies que, bueno, doncs no tens el dia i no passa res i... Cures. Jo crec que també falten cures al món casteller, se n'ha parlat molt poc. Moltíssimes. Bueno, no existeixen. Sí, bàsicament, per mi. Però bueno, podríem estar 3 hores parlant de les cures. Arribaran, algun dia arribaran. Sí. I tant, i quan passen coses grosses és quan més surten i la gent se n'adona que realment els ecosistemes que tenim als nostres locals són més poderosos dels que realment es pensa la gent. Sí. I és brutal. Llàstima que només es vegin tan clars en certs moments. Sí, els dies més grisos és quan posen més llum, però bueno, també n'hem d'aprendre tots de fer-ho millor. Per seguir parlant de comunicació i de castells i entrant ja a la Figuereta, que és el podcast que esteu fent ara, jo us volia preguntar una mica com busqueu el to. És a dir, jo, per exemple, tu vens un to superestripat, prèviament, no?, amb la polca, que allò era destraler a més no poder, no? Tu encara mig et salvaves perquè conduïes, però... Però bueno, Déu-n'hi-do. I això, exacte. I clar, i ara us fiqueu a fer un podcast i parleu d'on està el to o és una que es troba de manera natural? Crec que va ser molt xulo, perquè el primer que vam fer, que crec que aquí l'Aina va ser molt intel·ligent i ens va saber guiar molt bé a l'Eli i a mi, és ella tenia molt clar quin tipus de programa no volia fer. Perfecte. I era com, no volem fer el que ja s'ha fet fins ara. Jo, com dius, venia d'un estil superdestripat, l'Eli venia d'aquest punt de la xarxa blanc, més suavecito. D'intentar vigilar tot el que dius perquè pot ser malinterpretat, no? Sí. Bueno, i perquè no és aquest rigor. Jo també venia de treballar d'una agència de notícies, no? Europa Press. Llavors allà també és com no pots interpretar ni el vol d'una mosca, no? Llavors, clar, jo com tinc aquest estil super de no sortir-me de la línia, saps? I, bueno, ens vam asseure, vam anar a Barcelona a sopar els 4, també va venir la Cristina, la coordinadora, perquè era una persona que volíem que estigués implicada, vam convidar el Guillem Estadella, perquè vam dir, aquest tio ho està patant a nivell de podcast, tenim molta confiança, i li vam dir, et volem presentar una idea i que ens tiris 4 línies i veiem una mica, i vam fer aquell sopar, vam fer com una pluja d'idees, i després quan vam tenir la pluja d'idees fetes i una mica l'estructura de què volíem fer, sí que vam dibuixar els personatges que volíem tenir. Teníem molt clar, i això vam enganyar a l'Eli, li vam dir, tu seràs la conductora, i ens va dir que no, però amb l'Aina ja ho teníem molt clar, i després vam dibuixar com el perfil de l'Aina, que era com més de dades, més una mica d'estadística, i el meu cas, que era un perfil més de defensar Valls, defensar la zona tradicional, així, que s'han anat desdibuixant, però perquè a la mesura que hem anat fent els programes hem trobat quin rol ens interessa i quin funciona, amb quin esteu còmodes, no? És la sort exacte, de fer-ho vosaltres, no? I fer-ho nosaltres i fer-ho sense pressió, a la fi. És a dir, no tens ningú que t'estigui dient aquesta setmana has de dir que aquesta colla ha de provar aquest castell o no facis safreig. No. Nosaltres fem una reunió setmanal per dir una mica cap on hi ha els tiros o de quina diada parlarem i a parts del guió, com la part final de la porra, així que la prepara l'Eli. I l'Eli ens diu, avui m'heu de dir què faran aquestes colles aquí. L'Aina, jo no en tenim ni idea. I és com, bueno... Però sí que és veritat que vam definir una idea molt clara al principi, molt clara, però... d'estructura, no? Els temes que volíem tocar, no? D'entrar una mica en l'univers coordinadora, que és, al final és com, bueno, no sé, un ente, no?, que està allà i es va movent i encec la gent polèmica i després no sap ningú què està fent la coordinadora, no? I em dic, hòstia, doncs anem a buscar els temes potser més salseros, no? Pues aquest de robar canalla, d'una mica els drets d'imatge, no? Vull dir, aquestes coses que han generat polseguera, i anem a tocar-ho amb humor, i pues, també pues, la Cristina a vegades com juga aquesta carta, no?, de això no ho diré, i com també és aquest... Bueno, jo crec que és paper coordinadora molt fort, no? Vull dir, que al final també, vull dir, tenim la sort de tenir la directora, no? Que ella també, vull dir, assumeix... Sí,
i dona la cara. Sí, perquè, també t'he de dir, No tenia cap obligació de fer-ho, no? Exacte. I va voler jugar amb nosaltres, vull dir que això està molt bé. Després també volíem tocar l'apartat safareig perquè creiem que, com al final és allò que... El secreto a voces, no? Sí. De que I a tot arreu passa, a totes les colles hi ha 50.000 embolicalls, saps? és que potser l'única cosa que ha fet la Figuereta respecte a el que s'havia fet fins aquell dia era agafar les converses que passen un divendres abans i durant i després de l'assaig i estructurar-les en format de programa de ràdio, però el que dèiem era, tu quan estàs al local i vens d'una actuació que has estat de festa allà, el primer que vols saber és els safreig que hi ha hagut amb la gent de la teva colla. El que vols saber és aquelles colles que tens més a prop, què ha passat i què n'ha passat. Vull dir, són converses... Què rius? És que el Pere és totalment al contrari. No. Nosaltres som molt cotilles i ens rentarem una miqueta. No, perquè em sembla bé, collons, però volíem preguntar sobre això, sobre per què vau decidir tot plegat i quin to volíeu agafat, això. Bueno, al final també hi ha un munt de programes. És que, per exemple, vaig intentar apuntar-me uns quants, però és que el Finet i pel mig, el Dos amunt, el Gamma Extra, el Tres Rondes, el Radiocitat de Castells, el Pom de Baix, el Lloc dels Castells, la Figuereta, vull dir, per què es fan tant... O sigui, dona per tant el tema? Creieu que dona per tant o realment ens estem repetint? Absolutament tot, eh? Sí. Vull dir, hi ha gent que ens diu jo, mira, és que escolto la Figuereta perquè tinc un problema. Tot el que és de Castells m'ho he d'escoltar. Saps? O sigui, és el FOMO portat als Castells. En plan, Literalment. no fos cas que hi ha una dada que no l'hagi agafat, saps? O que Però parlin jo de la crec- meva colla i no sàpiga què estan dient, no? També, si t'hi fixes, i una cosa que vam fer diferent a aquests programes, tots aquests programes parlen del que ja ha passat. Ja. La Figuereta, generalment, a nivell de Castells, intentem parlar de què creiem que pot passar els següents dies o següents setmanes. És més una prèvia que una tertúlia o un post, que és un canvi que també vam tenir molt clar des del principi. Vam dir, és a dir, els casteller que vol saber què fan les colles, hi ha un hashtag Castells que el diumenge a la tarda ho tens tot allà. Sí. Per tant, ja ho saben. Programes que diguin que aquests han fet això i aquests l'altre, i que ho comentin, n'hi ha 50.000. I aquí va ser com una de les primeres línies que, quan vam fer la pluja d'idees, una de les primeres idees que vam dir, centrem-nos més en fer prèvia de què pot passar, que a la fi vas a cegues, molts cops, Sí. prèvies de què pot passar, en lloc de comentar el que ja ha passat. Que a vegades sí que fas una mica de context, però la Figuereta, generalment, a nivell casteller, intentem veure què pot passar els següents dies. Que a vegades quedem com uns ignorants. I tant! És un risc que s'ha d'assumir, però no passa res, no, al final. Bueno, I que nosaltres fem el programa el dijous i moltes diades, o la gran majoria, es decideixen el I hi ha divendres una abans, sala, no? clar, I clar. per tant... Vull dir que potser per això també és un format que dius, bueno, potser no té... Vull dir, segons com no es pot explotar en excés perquè dius, bueno, a veure, què me vas a contar tu ara de què farà la meva colla, saps? Exacte. Que això ens ha passat, que dius, bueno, és que... Clar, nosaltres una mica per aquí també, perquè vam dir, el que no volem fer és un programa d'actualitat de què ha passat també, perquè n'hi ha molts, ja, i perquè per Twitter ja pots mirar pràcticament tot. Llavors, no ens vam aventurar a què passaria, perquè no en tenim ni idea, no seguim gens al món, seguim poquet al món casteller, la veritat, no el seguim moltíssim. Cada cop menys, jo et diria, abans era molt friqui i cada cop una mica menys. I llavors el que vam decidir és intentar fer programes més atemporals, la veritat, que parléssim de temes, no? I que fessin una mica d'arxiu per la colla, també. Clar, és que això s'ha de dir, el vostre format és molt xulo a nivell de crear comunitat entre la colla i bueno, a l'haver nascut també, si no m'equivoco, vau néixer durant la pandèmia, no? Els mesos aquests... post. Bueno, la tornada, Després l'any passat. No ho sé. Sí. La tornada Toni, aquesta. sí? Sí, la tornada de a la fer represa, Castells, sí. Vale. Toni ho sap. En els que tots vam començar a fer coses diferents de les que Sí, fèiem, no? Rotllo... Sí, bueno, ens venia de gust fer una mica de... Sí, de deixar arxiu també una mica per la És colla. guai, és Entrevistar històrics també, que... És molt interessant, Sí. el format, a mi m'agrada molt a nivell de colla ja, el generar i explicar qui és la teva colla, en el vostre cas ja perquè sou qui sou i és una colla que té més història que, bueno, però les colles que són més noves també, que els novatos sàpiguen i puguin rebre informació de qui és la colla, què significa la camisa que porten, quina gent hi ha, noms que sonen, per què aquest nom sona i l'altre no tant, doncs és guai i que a més surti d'una forma tan natural, no? Que no sigui allò de dir, molt bé, anem a escriure un llibre i que sigui tot tacatà, sinó anem a fer xerrades amb aquesta gent i que ens expliquin. Pues ja que hi som, mira, em volia preguntar perquè tu dius, no?, cada colla té els seus trets d'identitat i aprofitem que ets aquí, no? I que ets de Xiquets de Reus. Tu com explicaries Xiquets de Reus d'una manera resumida, com els trets d'identitat? Els Minyons del Sud. Els Minyons del Sud. Els Minyons del Sud! Sí. Perquè també hi va haver un temps que vam anar a concurs, em sembla. Sí, no, bueno, nosaltres encara a dia d'avui, cada cop que ens classifiquem pel concurs, Voteu, passa no? votació. Però els Minyons del Sud en el sentit de que som una colla que estem a la zona tradicional, però no som tradicionals més no poder, tenim 42 anys d'història, per tant és com una mica diferent, i Xiquets de Reus
dintre la zona tradicional, des que va començar, van fer les coses una miqueta diferents. És a dir, va ser de les primeres colles en donar molt de protagonisme a les dones, va ser una colla que a l'hora de fer castells es va nodrir de molt de la vella, molt dels nens i també de les colles de Tarragona, i amb la informació que van treure d'aquest triangle van començar a crear allò, i pels orígens, és a dir, els minyons neixen a través d'un cau, els excaps d'un cau munten minyons, i xiquets també. Xiquets són els excaps d'un cau que es queden grans per fer de caps i munten una colla castellera. I per això, i d'aquesta manera una mica de estem sols a la ciutat, ara vam tenir uns anys que hi havia això, però estem sols a la ciutat, fem les nostres coses, anem a la nostra rotllo... Bueno, els minyons no estan sols, Bueno, això no, però... No, que no... No, Però, sí, jo sempre ens he definit bastant com els minyons del sud en aquest sentit. Vosaltres tenim els ganxets, també, no? Sí, vam durar d'anar a la Sant Esteve, però bueno, vam fer el 2 de 7, Que anant de lila, no? Sí, jo sempre ho dic, de fet, ma mare, el primer dia que li vaig portar la camisa de la colla a casa em va dir, mira que tenies colles al món castellà, estaria la que té el color de camisa més lleig. Ostres! Bueno, ta mare sincera... No, sí. No, jo sempre dic que a mi el color de la camisa no m'agrada, però m'agrada la història que té i com està fet i tot això sí, però és com, si hagués de triar pel color de la camisa no hagués anat mai a... Reus, avellana... Vull dir, sí, clar, realment té sentit. No, que està ben lligat, però... I Vila-seca? Perquè ara m'has dit que la teva família és de Valls, i clar, lo fàcil sempre és pensar que has d'anar a la colla més gran o la que la teva família hi anava. Vila-seca, perquè per aquí vius allà... Bueno, sí, jo vull dir, he viscut tota la vida allà. Vale. Vull dir, jo no he anat mai a la colla vella. Vull dir, anava en la meva família... Vale. La meva família, Okay. però no, jo no. I llavors, Xiquets de Vila-seca té la història en dues parts, no? Va ser una colla, si no m'equivoco, del 91 al 99, llavors es va dissoldre per falta d'efectius, i el 2014, que coincideix amb aquest boom que va fer el món casteller de nova creació de colles, crec que per allà mateix la coordinadora va arribar al centenar de colles, més o menys en aquells anys. Allà hi ha un grup de gent a Vila-seca que refunda, i de fet hi ha 2 escuts. Hi ha l'escut de la primera etapa i ara es porta l'escut de la segona. I bueno, jo en l'etapa adolescent vaig agafar aquest esclat del món casteller i amb tota la meva colla d'amics vam començar a anar-hi. Clar, o sigui, pels meus amics era una cosa super nova, saps? I en canvi jo havia viscut des de ben petita, des de la plaça del Blat, saps? I llavors, bueno, va ser com aquesta manera de jo també com explicar-los una mica part de la meva família, no? Pues la meva família fa això, llavors ells ja es van enganxar molt també per la part social i bueno, sí que és veritat que després de la pandèmia està costant molt, vull dir, jo tampoc no puc estar al costat de la meva colla al 100%, perquè evidentment, bueno, tampoc no vols militar 100%, no? Bueno, tampoc no t'ho permet el temps, perquè no es pot estar tot arreu, però bueno, al final una colla petita hi has de donar suport i jo, vull dir, sempre intentes fer el màxim que puguis, no? Perquè a la teva colla li vagi bé i és difícil, no? Veure que la teva colla està així una mica en un punt complicat, però bueno. Bueno, però s'ha de recolzar quan està allà i quan està... Correcte. O sigui, a tot arreu. Jo et volia preguntar precisament, bueno, els dos, en realitat, que quan el que t'agrada, que són els castells, perquè al final heu fet castells perquè us agraden, es converteix en la vostra feina? O més, quasi més per la Eli, que no... O tu també, no sé. Què tal? Com se sent que... El típic que diuen que el teu hobby es converteix en la teva feina... Sí. Com ho porteu? Bueno, o sigui, és una pregunta que ens fem, inclús jo a vegades me la faig de, hòstia, Elisenda, el que més t'agradava ara s'ha convertit en la teva obligació d'aixecar-te el diumenge a les 8 del matí o a les 7, segons on vagis, no? Però crec que és molt interessant i al final també, vull dir, és una gestió emocional, no?, de dir, hòstia, m'he d'aixecar a les 7 del matí i els meus amics estan sortint de festa el dissabte i jo he de dir que em quedo a casa perquè la meva passió ara és la meva feina, no? Clar. Però crec que és una sort, al final és una sort i vius moments històrics des d'allà mateix, vull dir, és que sempre recordaré la foto que vaig fer pel Pilar de Nou amb Folra i Manilles i Puntal, saps? Que va ser com, buah, saps? O sigui, acabo de fer la foto d'aquesta aleta des d'allà mateix de la pinya, saps? Que molts cops també, o sigui, els que estem a peu de plaça acabem allà dins, perquè al final, jo què sé, quan cau un castell, doncs totes les altres colles van a tancar per seguretat, no? I tu estàs allà al mig i acabes allà. I
I bueno, són coses que te les trobes i bueno, pues has d'aprendre a estimar al final la teva feina, no? Que això també és xulo. Bueno, no tenir-ho com una obligació, sinó com un repte i com una sort. Jo és que ho visc molt diferent en aquest sentit perquè jo és el meu hobby total i absolutament. Sí. I ara de cop veure'm involucrat en un projecte seriós que, bueno, pues, que tens un compromís i tal, pues és molt xulo perquè a més jo no tinc res a veure, jo soc nutricionista i treballo creant productes, vull dir que és com super raro i acabo allò i em dedico preparem coses per la figuereta o busques o parles amb un, parles amb l'altre. A més, bueno, estàs involucrat amb 50.000 projectes interns de la colla i així, i dius, ostres, a vegades és aquesta sensació, no?, de dir, tens molta sort. M'autoexploto. Sí, molta sort, i pots aprendre a dir que no alguna vegada, també, perquè a vegades penses, hosti, estic fent 50.000 coses, però és espectacular. És a dir, jo dic sempre, jo arribo el dijous surt a casa a les 7 del matí i tornes a les 10 del vespre, però és que em val la pena, perquè és mitja horeta que estàs allà, que tu passes bé, més el ratet abans, el ratet de després, i, bueno, després és com... Nosaltres quan vam començar ho fèiem totalment tot altruistament i sense veure ni un duro, de fet gastàvem diners per comprar els micros i per fer el que s'hagués de fer, i encara ara, la majoria de vegades, doncs, vius així, no?, i, ostres, pots fer això, o pots venir a la setmana de la colla, que farem una xerrada, no sé què. Sí, clar que puc venir, encantat de la vida, i si em pagues el sopar, ja, bueno, ja no t'ho creuràs. Però és xulo, i saps que la majoria de gent, la veritat, que no veu ni un euro per fer això, i s'agraeix que tot i així es facin el mateix esforç, o més, del que et toca fer tu, a canvi d'alguna recompensa econòmica, i és molt xulo, és molt xulo. Què, vols tirar ja cap a... Sí, jo crec que podríem tirar cap allà. Crec que ja estan prou escalfats, jo crec que podem entrar. Home, xerrat, Ja talleu-nos, perquè tenim un rotllo. Recuperem secció. Sí, recuperem secció de l'any passat, una mica actualitzada, amb alguna pregunta nova. És un test amb preguntes pensades per poder ser contestades de manera ràpida. Això no vol dir que amb algunes podeu esplayar, si voleu. Vale. I, bueno, són creuades. Si alguna no voleu contestar-la, teniu una sola oportunitat per apretar això d'aquí Jo tampoc. i que la contesti l'altra persona. Vale? A l'altra persona. Oi, del marrón, Són Joel? preguntes que, no sé, qui li vols preguntar tu? A mi m'és igual. Comences tu, començo jo? Comença tu, Mat. Començo jo, vale? Doncs jo et preguntaré a tu, Joel. Vale, vinga, som-hi. I llavors, si no voleu respondre, només teniu un rebot, és important. I l'altra persona ha de contestar. Són senzilletes, tampoc són molt compromesos. No hem anat de gaire... No hem anat a fer seny. Som-hi. Joel, quantes vegades cagues abans d'una diada? 3. Una diada que recorris especial. A Santa Úrsula del 2019. Joel, un casteller o castellera referent? Albert Claveguera, és zero conegut, però és un home de la colla que porta un munt d'anys apretant i ensenyant-nos a tots a fer pinyes i com col·locar-se i fent de pedagog i sempre al peu del canó. Jo el tinc com a referent perquè vagin bé les coses, vagin malament, sempre està al local i sempre disposat a ajudar a fer el que faci falta per la colla. Doncs una cosa random que t'hagi passat o fent castells o comunicant-los. Ai, doncs mira, ahir mateix Ai, vinga. un senyor d'una de les colles que estava a plaça va decidir comentar el meu color d'ungles dels peus. Ah, Va dir, genial. ai, mira, portes les ungles del color de la colla vella. I jo, molt bé. Sí, molt bé, ben vist. Que raro, no? Sí, heu dit random, no? Sé que... És la definició de és random. perfecte, està perfecte. Una excusa inventada per no anar a castells que li has dit al teu tècnic de referència, o que t'hagin dit com a cap de pinyes. Hòstia, és que excuses per no anar a castells no n'he fet servir mai, la veritat. Al contrari, no? Per anar a castells... Exacte, jo he fet servir més excuses per anar que no per no anar. I què Però t'hagin dit? que m'hagin dit 50.000. Des de mals de panxa, vèrtics, aquests els que vulguis i més, el no puc venir que estic complicat i després ho penges a Instagram. Aquestes Hòstia, també... Complicat, se aquestes t'ha també complicat passen. la nit, no? Sí, exacte, aquestes diades de diumenge al matí, tens un WhatsApp de les 5:30, he passat molt mal la nit, dius, ja. Però sí, aquesta sí. Vale, doncs, castells fàcil, castells sense folre o amb folre i manilles? Amb forra i manilles. Quina colla no voldries mai a la teva plaça? Ganxets de Reus. No, si vols em puc mullar més. Home, si vols. No, si... És que et podria dir xiquets de Tarragona, perfectament.
Perquè teniu bona relació amb alguna colla de Tarragona o no? Sí i no, és a dir, actuem 3 vegades l'any amb xiquets, actuem amb Sant Pere i Sant Pau, actuem amb xiquets del Serrallo, però no tenim una relació especial. És a dir, tenim molt millor relació, per exemple, amb Moixigangers d'Igualada, amb Castellers d'Altafulla, amb altres colles que amb les colles de Tarragona. També us he de dir que el bif que hi havia entre Reus i Tarragona fa uns anys, a dia d'avui, és pràcticament inexistent. Vull dir, és... Inexistent? A nivell casteller. És a dir, perquè hi ha 2 colles que estan a una altra galàxia respecte a nosaltres i 2 que estan una miqueta per sota nostra i per tant, més val que veiem, amb Xiquets de Tarragona és el meme ja i el pique, però és a dir, tant de bo nosaltres poguéssim fer els castells que fa Xiquets de Tarragona i ja fet Xiquets de Tarragona. I això que vagi aquí i tenir la gent que tenen assaig, o sigui, la jove ja no t'explico. Igual que tant de bo fer els pilars com els fa Sant Pere i Sant Pau. O sigui, és que... Clar. És així. Vale, doncs, Elisenda, si t'obliguessin a canviar de colla, a quina colla aniries i a quina no aniries mai? Hòstia. Tens això, si vols, també. Quantes preguntes em queden? Queden... Vale, pues vaya tirada de coses que no fan mal. Perquè Xiquets de Vilaseca té molta rivalitat amb Xiquets de Cambrils. Llavors no aniria mai a Xiquets de Cambrils. Vale. Acabem de descobrir aquesta colla, crec. No! Perdó. I si m'obliguessin a canviar de colla... A veure, ara mateix no ho faria, evidentment, no? Però jo crec que per l'estima, no? La meva família potser aniria a la colla vella, però no ho sé. Potser no ho sé. Millor diada com a casteller de la teva colla. Mercadal 2000... No, Mercadal no, perquè caiem. Jo el Mercadal, tots els 4 és veritat, carregat... tu pilles catxo, perquè s'ha de folre. No, és que és dia de la colla del 2016, que fem 2 de 8, 3 de 9, 5 de 8 i Pilar de 7, que la tinc com un amor molt especial. I després una de les més especials també el Cuber, primer Pilar de 7, i el 3 de 9 a Terrassa. Són moments més que diades, perquè sempre hi ha coses a millorar, les diades, que dic jo. Però sí, Mercadals no hi tinc massa bons records. Doncs seguim. Millor diada per veure castells? Sant Magí. Ara la pregunta és com superfàcil. Misericòrdia o Mercadal? Misericòrdia. Sant Fèlix o Sant Úrsula? Ui, Santa Úrsula. 7 de 8 o 5 de 8 amb agulla? És que, bueno, 5 de 8 amb agulla perquè em sembla molt més difícil. És a dir, no m'agraden cap dels dos, però és que al 7 li tinc un odi profund i el 5 de 8... El 5 de 8 ja és dificilíssim, ficar l'agulla. És molt, molt xungo. Doncs 3 de 8 aixecat per sota o 9 de 8? 9 de 8. Una mania a les diades o quan fas castells? Algo que tinguis que dius, és que no puc sortir de casa... Calçotets blancs sempre, els mocadors una dalt i una baix i espardenyes 7 vetes per festes majors i diades importants. Vale, continua la frase. Les colles universitàries són... Un festival. La zona tradicional és... Allà no es fan castells. La zona no tradicional és... Pues... un lloc que m'agrada molt també per veure castells. I ara ja és una pregunta pels dos. És quin castell t'agradaria fer, ja com a casteller o castellera? Ja no sé si a la pinya, al tronc, com a cap de colla, com a cap de canalla... Quin castell us agradaria fer amb la vostra colla? El 2 de 9 Folre i Manilles. El 5 de 7. Sí. Per somiar, no? I tant! I qui us agradaria veure com a espectadors que no hàgiu vist? Veure... A quin castell? Sí. Jo tinc moltes ganes de veure descarregar el 2 de 9 sense Manilles. Hòstia. Em sembla un castell... Jo pagaria molts diners per veure el Pilar de 7 sense folre. Buah, és un patiment, jo no sé si Intents a voldria, bordegassos, Heu vist? Jo he de dir que vaig estar a l'assaig, que la vella el va provar a l'assaig, vale. I quan hi havia l'enxaneta a darrere el cotxador, el crit que va fer el llàtzer abans de trencar-se, t'ho juro que crec que mai un crit d'un casteller se m'ha ficat tant allò que et dius Déu meu, el que acabes de notar, perquè va ser com un crit superfort i es Però perquè es va fer mal o no aguantava, no? No, abans de petar, clar, era una sensació que no havien tingut mai, i abans de petar, clar, el crit d'aquell... I va saltar tot, hosti, aquell crit, però és que
crec que el guardaré sempre com, no em diguis com va anar la prova, perquè ho tinc borrat de la memòria, però Clar, si aquell clar, crit clar. va ser com, Déu meu, el que ha de ser això. No. O sigui, a veure, jo he dit això, però em sembla, vull dir, una bestialitat que no li demano cap colla que no ho faci. O sigui, que s'ho pensi 4 vegades abans de fer-ho. Sí. Molta xarxa Vull dir- primer i després ja... I que sigui per descarregar-lo, jo sincerament. Correcte. Jo és que A mi és m'agradaria impossible, molt bueno, veure el 3 considero de 9 descarregat, també. Impossible. Impossible no. Impossible que o trobo quasi impossible descarregar-lo a la primera. Bueno, Els ja. pirats em semblen Sí, castells sí, que no, la clar. primera pràcticament sempre No, però acaben estèticament el Pilar de 7 sense folre Bueno, crec que és una cosa que no ens podem anar arribar ni a imaginar. Que és el mateix que dèiem amb el Pilar de 9, no? Que al final, vull dir, tenies la referència aquella del 2002? Sí. 2002. Sí. I clar, veies allò i deies, no m'ho crec, no? I quan vam veure els 2 peus de Vilafranca ara fa un any, dius, Però ojo, que és Això és en molt xulo, que sèrio, tu pots estar anys i anys pensant això no ho veurem mai, no ho veurem mai, no sé què, i mira que tal, però el Cisco va dir una frase en un documental que em va agradar molt, que diu ja està, ja em puc morir que ho he vist tot. Diu, no, sempre hi ha alguna cosa Sí. que et queda per veure, i jo crec que amb els castells sempre hi ha aquesta sensació, no sempre ha de ser lo alt, pot ser lo ample, pot ser 50.000 maneres, però de cop alguna Tècnic. colla dirà pues aquest any veiem el 4-10 sense manilles, el veiem, jo per exemple el 4-10 sense manilles és un castell que el veig viable. El veig viable. Ara, Ara, és a dir, dels que no s'han fet fins ara, dels que no s'han ni carregat, què creieu que ve? És a dir, jo Torre de 10, 4-9 sense... Jo 4 penso que- sense manilles? estaran entre el 4-10 sense manilles i el 2-10, però crec que és més viable el 4-10 sense manilles que el... I, de fet, jo ja tinc bastant clar quina diada va el 4-10 sense manilles, per les informacions que es van circulant. Ostres, però que ja tenim data i tot, eh? Bueno, Bueno, se'n Mare de sobre Déu. aquest any, entenc, per la Colla Vella? no, l'any No? que ve. L'any que ve. Aquest any 4 net i 4 amb folre i manilles. Pensa que la gent que puja el folre del 4-10 amb Bé. manilles és la mateixa quantitat que va el 4 sense manilles. Si tens el 4 net bé, és qüestió de provar-ho. I fixeu-vos quins segons hi havia l'altre dia a la plaça de la Font. Eren molt més joves que els d'abans, per tant s'aguantaran molt millor allà a sobre. És molt fort, el canvi generacional que s'està veient en moltes colles, no? Estàs acostumat a veure games extra. Al final estem en aquesta etapa, no? De la gamma extra, bueno, la que encara tenim el record recent, no? I veus que posicions extremes es ocupen gent, bueno, de la nostra edat, no? I dius, hòstia, aquí hi ha... Ens fem grans, també. Sí, el sentiment sobretot és aquest. Però sí que és veritat. No, però enteneu-me, eh? Sí, Sí. Que penses? I, bueno, no sé. Crec que és xulo això també i crec que dona molt marge, no?, a explorar, perquè al final... Bueno, i que la gent també es cuida més físicament, es prepara millor psicològicament, per tant pot arribar més lluny també. Sí. És a dir, els segons que hi havia al segle XX eren pagesos que es fotien allà i vinga, per mi no caurà. I ara són gent que són atletes pràcticament, molts segons, molts terços, quartes, quintes, de tot. Són gent que es Hi ha cuida molta preparació al física, mil·límetre. molta preparació Clar. mental. Vull dir, molt pocs castellers ara mateix estiguin pujant a castells de gamma extras, no, el seu dia a dia no va regit per una activitat física, un tal, un qual, per estar bé per fer castells. I és així, i això ens fa millors a tots, al cap i a la fi, perquè Sí, sí. te'ls pots plantejar és això. I ara que estàs tu aquí, que ets nutricionista, i així m'acabo de patinar aquesta pregunta, però els TCAs al món del castells, perquè clar, Són molt complicats. és un tema molt, perquè la molt pressió difícil. estètica de... És brutal. Tu t'hauràs fixat en del pes tothom? amb la gent Sí. que, sobretot amb Jo, la de gent que fet- puja és molt Ostres, Clar. els pantalons pitillo, totes, Sí. A la, i els... a no la sé. colla vam aconseguir fer un canvi molt bèstia treballant això i explicant, per exemple, a la colla, a principi de temporada tothom se'l media i se'l pesava. Això és una cosa... Bueno, això fa Això és- molts sí, anys. Això és una No, cosa que, en de plan- que I ara, per nosaltres sort- fèiem i hem canviat per això. 2000, Sí, Estic parlant de fa 5-6 anys, això Sí, passava sí, a la colla. sí. Jo recordo que estava a la tècnica i li vaig dir al cap de colla, dic, per què pesem la gent? Sí. I vam fer una reflexió i vam deixar de pesar-la i vam canviar aquestes coses. Vam obligar, per exemple, a la canalla a sopar a l'espai de canalla amb els monitors de canalla perquè així pots detectar moltes coses, pots veure qui Exacte. està menjant, qui no està menjant, si hi ha qualsevol cosa. També vam facilitar, en el meu cas ho feia jo, encantat de la vida, de persones que podien necessitar una ajuda d'un nutricionista per guiar-se en algun sentit fer-ho, i era brutal perquè la gent pensava vindrà aquest o vindrà l'altre, i no, hi havia gent que m'escrivia i em deia necessito venir, vull parlar de certes coses però que no se sàpiga que he vingut. Ja. I pensava, òbviament, no ho sabrà mai ningú que ha estat aquí, en lloc d'anar al local, vine a casa meva o ens trobem a un bar de Sant Jaume de Domeny, si vols, fem-ho com vulguis, però... I penses, hòstia, quin problema que la gent estigui tan estigmatitzada i hem de canviar la filosofia de dir el pes per la forma física. És a dir, no és el mateix pujar, i ja no
un terç, un quart. Pujar un primeres al folre de 100 quilos, que sigui una persona tècnicament fineta, que estigui treballada, que sàpiga col·locar els peus, que sàpiga baixar el pes, a posar una persona de 80 quilos que no ho foti bé, el de baix et dirà, puja el de 100 quilos. I al final hi ha la cosa més senzilla del món, que és preguntes al de baix i al de dalt com han estat, I ja està. I si han estat bé, que te fot tot l'altre. I quan tu muntes castells, jo no conec cap colla que diguin, ficaré, per molt que la gent s'ho pensi, jo no he vist, mai a cap reunió de troncs he vist que diguin, no, fiquem aquest que pesa més o aquest que pesa menys. Sempre vas per alçades. I qui ho fa millor, tècnicament, Per molt que moltes persones diguin, no, és que puja aquesta perquè pesa més o pesa menys. Per sort, on jo he estat, mai he vist que algú diguessin, posem aquest que pesa més o que pesa menys. No, però ha passat. Sí, segur. I jo volia dir aquí, el Jordi Joanico, que és un casteller dels Minyons de Terrassa, i que és especialista, ara no recordo molt bé quina és la seva feina, però... Està a l'Hospital Sant Joan de Déu, diria. A la unitat de... Amb una unitat de TCA, sí. I fa uns tallers molt xulos per les colles. Jo vaig estar a una dels xiquets del Serrallo, però sí que ens fa, quan li demanen, ell hi va, i treballa moltes coses, i jo crec que és... Com a mínim, jo amb aquests tallers soc molt activista en el sentit de tu has d'anar allà i sembrar la llavor, no? I llavors la colla que capti el missatge i revisi internament quines són les coses que fa malament i quines no, perquè vull dir, com dèiem abans, cada colla és els comentaris també, saps? És que de fet ve tot d'aquí. Vull dir, ve de Joanico venint a fer una xerrada, de partir d'aquí detectem com que hi ha molts més casos dels que ens podíem pensar, i a partir d'aquí intentem fer les coses una mica diferents. Per tant, a les colles els animem a que facin això. De fet, amb el Joanico vam fer una xerrada per la coordinadora, un vídeo d'aquests que vam fer de preparació física i castells, i vam estar xerrant i va ser brutal perquè vam fer com 20 minuts de xerrada i jo vaig treure un aprenentatge brutal de com enfocar tots aquests temes, i quan parlàvem de diferents experiències de diferents colles, ell mateix se sorprenia, no? Per exemple, els Minyons, la canalla menja malament en el sentit de no parant l'assaig perquè menys i no sé què, i dius, ostres... Sembla mentir aquestes colles modernes, top, potser colles que penses ho tindran molt més estudiat, te n'adones d'això, i és que m'ha preguntat, diu, i vosaltres pareu l'assaig perquè sopin? Sí, és fonamental, i és algo que no hi ha cap de colla que se li passi pel cap eliminar aquella mitja hora. Bueno, potser és que mai li havies donat la importància que té de detectar si algú menja o no menja, saps? És que... I sobretot en aquest canvi, que al final, vull dir, els equips de canalla ho tenen detectat, que quan els dosos passen a aquest... Que cada vegada és més curt, perquè al final els castells cada vegada són més lleugers i els dosos cada vegada passen més ràpid a ser sisens, però fa un temps això no era tan ràpid, i hi ha colles que no tenen aquest canvi tan ràpid, i llavors hi ha un impàs temporal que és duríssim. Vull dir que si has estat monitora, sempre detectes aquest desarrelament a la colla, que també a vegades genera hòstia, jo no estic pujant perquè la meva talla ja no és la que era, i al final dius, és natural aquest canvi que estàs fent. I la gestió d'això és molt complicada, Però aquesta gestió ja és complicada de per si, i si a sobre hi afegeixes tots aquests factors ho dificulten molt encara més. I jo crec que això també, vull dir, al final la salut física i emocional dels nostres castellers també al final suma a la colla, i jo crec que aquestes àrees de rendiment, de salut, de cures, al final crec que cada vegada guanyen més valor. Totalment. Doncs fem l'última part del joc, que si passem directament a l'àudio 6, Joan, així ja no... Bon dia, em dic Elisenda Rovira i vinc de l'Institut Ramon Bernat i Miracle de Vilaseca. El meu treball... Aquest és el joc del segueix la frase. Aquest és el segueix la frase, aquest és pel Joel. Aquest és per mi. Sí, ojo que no es vegi res. El segueix la frase és que posem talls de persones del món casteller xerrant i hem d'intentar endevinar com continuar, és bastant obvi. Llavors, el primer és per tu, vale? Tornem a posar el mateix. És un miniconcurs. És un miniconcurs. Bon dia, em dic Elisenda Rovira i vinc de l'Institut Ramon Bernat i Miracle de Vilaseca. El meu treball de recerca s'anomena... I aquí tenim 4 opcions. Anava a dir, és que a més l'he vist aquest treball de recerca, com ara falli em pot caure un calbot. Vale. Bueno, som-hi. Les 4 opcions. Opció A, influència de l'educació en el lleure en els infants. Opció B, glòria castellera en temps de crisi. Opció C, de la nostra terra, de proximitat. Opció D, descripció d'un violoncel de qualitat en base al seu funcionament. Crec que és la C.
Resolem. Ho tornarem a posar. Bon dia, em dic Elisenda Rovira i vinc de l'Institut Ramon Bernat i Miracle de Vila-seca. El meu treball de recerca s'anomena De la nostra terra de proximitat i tracta, doncs, com bé diu el títol, dels productes de proximitat o del quilòmetre zero. Correcte. Correcte. Hem salvat. En la meva defensa diré que a la portada hi vaig posar una vaca. Que és molt de I Vila-seca. m'he quedat en ample. De proximitat. Hem de dir que vam veure un vídeo teu tocant el violoncel, buscant i rebuscant. Surts tocant En sèrio? el cant dels ocells per YouTube. Espectacular. Com a En vandrallencs vam dir... Ah, sí, m'ho va gravar un amic meu que va començar una productora xulíssima. És molt guai aquell vídeo. És No toco espectacular. tan bé com el vídeo que ell. Vale, i ara per tu, Elisenda, segueix aquesta frase. Ai, Déu meu. I nens del Vendrell, Oi. Nens del Vendrell. Oix. Això és un tros extret d'un programa de la Polca. Hòstia. I que això continua... Bueno, hi ha opcions, i no em veia aventurada a dir res. dient, otro día la misma mierda. B, esta gente está fatal. C, la colla del quiero y no puedo. O D, per mi són germans de sang a qui respecto i admiro profundament. Otro día la misma mierda. Resolem. Ai, Déu meu. I nens del Vendrell, Oi. És el següent. A veure si tenim la resposta. Ai, Déu meu. I nens del Vendrell, Oi. Ah, se'ns Bueno, queda aquí. Pues era otro día la misma Otro dia la misma mierda. mierda. N'havíem encertat, també. Hem de dir que parlàvem de la fira de 2019. 2019, Nou. que la misma mierda era una clàssica de 8, que ja la firmem amb el nas ara mateix. O sigui que... pues, Ai, molt Joan, la contents d'aquella hemeroteca, actuació. mare de Déu. Bueno, en la teva defensa s'ha de dir que no ho deies tu, que ho deia un dels companys. T'anava a dir, és que dic, que raro que jo digui una frase en castellà, perquè Ho jo va no sé dir. parlar el castellà. Ets de Banyoles, no? Sí, però quan heu dit... No és la teva veu? Sí, això sí, però... Això sí. la resposta. La resposta que no... no s'ha sentit no, era no, perquè no la no deies. hem passat bé el tall, segurament. Ho podria haver dit, però quan heu dit les opcions dic... Jo no recordo és que parlar em en castellà. Em sembla que tu dius nens del Vendrell i un dels teus Sí, companys. pot ser, pot ser. Però bueno, Més, més no, ja està. Ja hem acabat, perquè Ja podríem estava haver seguit. suant i aquí ja no sé quantes Hem de coses dir- he dit. hem de dir que m'ha ens ha sortit. costat trobar cosetes vostres, perquè la veritat és que els dos, doncs, com que tot el que teniu bastant en regla, jo És crec que sou, sí. clar, tu, per exemple, ets molt professional fent els vídeos de nutrició. Llavors n'hem trobat de tu parlar en castellà, que Sí. suposo que ets el traductor i ho llegies fonèticament, però no, però fas molt professional, no hi havia moment a la comèdia. saps què vull dir? Estàvem Molt bastant bé, estudiats, molt aquells bé. vídeos. Molt ben fet, molt bé. Per tant, si algú us vol continuar escoltant... El Joel era influencer de la Patri Jordan. Això et anava a Sí, preguntar. ben fet. Ho has dit tu, jo ja no volia dir-ho, La però... vas conèixer o no? Sí. Tinc el teu... Vull dir, ens coneixem personalment, tinc el seu WhatsApp, està a casa seva, sí, ens coneixem. Durant la pandèmia buscava un nutricionista, volia muntar un equip de nutricionistes, ma germana va dir, presenta-t'hi no sé què, que jo la segueixo, tal. I, bueno, li va molt el meu rotllo, tal, i pues, penjava vídeos, receptes i tal, perquè, bueno, havia estat a Masterchef també, i havia fet cosetes de cuina, i de fet jo i l'Àngels... Vam buscar vídeos de Masterchef i no els vam aconseguir trobar, veus? Nosaltres teníem aquesta informació també, Això ja... però... Fora de càmeres ja mirarem a veure si té algun vídeo que ens Vam ensenyi, buscar perquè per YouTube, no ho vam saber trobar. estan a la web de RTV. Doncs res, on us podem trobar? Digueu, fem una mica de la promoció de la Figuereta, no? Perquè a mi em costa a vegades veure-us, perquè ho feu en directe? No, és a dir, No. la Figuereta es grava els dijous, Vale. s'emet a les 8 del vespre a Tarragona Ràdio, i després això es penja a YouTube i a Spotify. I a la xarxa més. A la xarxa més. Què passa? Des de que ho gravem fins que es penja passen unes hores. A YouTube Vale. hi ha uns filtres, a Spotify també, a la xarxa més és bastant més directa, però generalment els divendres, a partir del divendres al matí ja està força. I divendres a 9 o 10 de la nit també. Dijous, Hi ha vegades... dijous 9 de la nit, sí. Però, bueno, hi ha vegades que no és possible, no passa res, el programa està allà, Sí. podeu recuperar... I, bueno, Sí. de fet, podem fer una mica ja de spoiler i de promo, que si la gent té ganes de tornar a venir... O sigui, aquesta setmana el vam fer en directe, en Ah, públic. ja es pot dir això? Sí, ja ho hem Segur? dit l'altre dia. Ui, Ai, Déu exclusiva! Bueno, estigueu pendents, doncs. I no ho diem. Estigueu pendents. Mira, parlarem dijous que ve, o sigui, aquest dijous parlarem de anar de festa a la colla rival. Toma! Bueno, bon tema. Bon tema. Gràcies per haver vingut. A vosaltres. Gràcies a I, vosaltres. bueno, la gent de la colla que vingui a assaig,
Aquesta, sisplau. Aquesta setmana. Ja està Que bé. teniu Nens del Vendrell. Tenim actuació Tothom a Reus, tothom una a actuació assaig. que ens agrada molt. 4 de 8, no? Ens veurem? La intenció és Sí, 4 clar de que ens 8. veurem. Ah. I us quedareu, no, de festa? Bueno, diu, a veure... Sí, no ho sé. Potser anem a Tarragona. Això ha fet mal. Talla! A Tarragona, home. Fins aquí. No vam veure Terrassa. Això sí que... Això és veritat, sí. això és Per veritat. això t'he preguntat, per Això això és t'he veritat, preguntat. això és veritat. Ens veiem aquest diumenge i... Gràcies als dos per haver vingut i gràcies a Gràcies tothom. als dos. Gràcies a I vosaltres. gràcies al Joan Márquez i al Toni perquè estan aquí a la cabina. No et sentim, Toni. Gràcies.